tot a Alemanya, implicant els nostres representants institucionals, però realment es va tancar. I això és la veritat, és la nostra experiència més recent i per tant la que es té que fer d'alguna manera pensar i reflexionar sobre què és exactament el que hem de fer. S'han parlat de les causes de la deslocalització, de la desindustrialització, clar. Hem parlat de qüestions que són de política general. La globalització. Així tenim una empresa que té uns dirigents que estan a Bèlgica, no? En l'altre cas estaven en Alemanya. És a dir, no tenim uns interlocutors que puguen sentir directament la nostra pressió, com passava en altres èpoques. Ara tenim multinacionals que tenen els seus consells d'administració, els seus directors, a una distància que no poden ni escoltar les veus de protesta dels treballadors. I això és un greu problema perquè la globalització està absolutament descontrolada, que és el que li interessa al neoliberalisme, una economia totalment desregularitzada per a que els treballadors no puguin identificar quines són les causes de la seva situació. Al final de tot sempre és la política, perquè la política és la que marca les normes i per això, sí, evidentment, també parlem d'una reforma laboral, perquè la reforma laboral és la que està permetent, com han dit també els nostres companys, que hi hagi una absoluta facilitat per a tancar una empresa per a despedir els treballadors, evidentment. És molt barat, però és que fins i tot, com vam observar també en el cas de Galmet, ja no sols una qüestió econòmica el tancament d'una empresa o la reducció de la plantilla, de vegades també és política, perquè potser als alemanys els interessava tancar aquesta empresa per a mantenir oberta una factoria en Alemanya per qüestions purament electorals. Hi havia eleccions en Alemanya uns mesos després del tancament de Galmet i segur que se van apuntar un tanto electoral dient no, es que hemos cerrado la empresa de España y no hemos cerrado la empresa de Alemanya. Segur, perquè sabien que algunes de les empreses de galvanitzat que hi havia a Alemanya eren absolutament obsoletes en comparació amb una planta com la nostra que estava absolutament modernitzada. Per tant, és molt fàcil i de vegades és una decisió purament política contra la qual s'han de marcar unes normes que, evidentment, facin cada volta més difícil que això se pugui produir, però la política va en un altre sentit. Per altra banda, estem ja també massa, almenys alguns estem ja massa farts del tòpic que diu que Sagunt és una zona geoestratégicamente inmejorable. Això estem farts de repetir, no? Que així estem en el millor lloc del món. Però la realitat és que les empreses no sols no venen, sinó que a més se'n van. Ja no és que no vinguen, sinó que a més se'n van, no? Tenim un port, tenim unes bones connexions i, evidentment, tenim un factor humà preparat per moltes dècades de preparació i sobre això no hi ha cap dubte, no? Però a pesar de tot això, la veritat és que les empreses no sols no venen, sinó que a més se'n van. Entre altres coses perquè és molt discutible el tema de les connexions, perquè es diu, però no es demostra, i el dèficit que tenim en aquests moments en infraestructures l'estem pagant. No ho dubteu. És a dir, quan no s'inverteix en infraestructures ferroviàries, viàries, les nostres empreses perden competitivitat, perquè transportar el producte és molt més car. Per tant, hi ha decisions polítiques que tenen repercussions claríssimes i, a més, ara el teixit, o si voleu, els representants empresarials ho estan denunciant. Estan denunciant que no es fan inversions per als valencians en general, i això ens afecta directament, que estan repercutint directament en la competitivitat de la nostra indústria, de la nostra agricultura i, en definitiva, de la nostra economia. És que això no podem obviar-ho, perquè és la realitat. Amb aquestes infraestructures, probablement, aquest tòpic sí que seria una miqueta realitat. O, per exemple, potenciar el port al màxim. És a dir, una ciutat que té un port com el nostre, que té uns polígons industrials amb un 28% de desocupació, és absolutament molt difícil de saber per què, a pesar de totes aquestes condicions favorables, hi ha una desindustrialització. Per tant, se poden fer moltíssimes accions des de la política, com millorar les infraestructures, millorar la capacitat del port i, evidentment, tenir una política industrial
A Europa és difícil trobar a Europa un lloc que disposa dels milions de metres quadrats que disposa la nostra ciutat al costat del port i que estiguen buits. Pràcticament seria molt complicat de trobar-ho. Per tant, cal una acció preferent per part de la Generalitat, una implicació que vagi més enllà de les paraules, per a convertir la nostra ciutat en un pol d'atracció d'inversions, més enllà, evidentment, de l'objectiu concret que tenim ara, que és evitar el tancament de Bosal o les mesures que afecten altres empreses. I això passa necessàriament per la política, per això estem en un ple, perquè tots sabem que per molt que se diga que és l'economia la que mana, en realitat el que mana és la política, perquè els polítics són els que marquen les normes, els que fan reformes laborals en un sentit o en un altre, o el que prenen mesures dins de la Unió Europea per a que la deslocalització estiga penalitzada o estiga perfectament perseguida perquè és un acte absolutament il·legal. Per tant, és el moment dels fets, de les accions, a nivell de totes les institucions, evidentment el nostre suport i la nostra col·laboració la teniu al 100%, i per tant jo crec que hem de demostrar, com ja hem demostrat en aquesta ciutat des de fa més de 30 anys, que com a mínim som capaços de lluitar i que no van acabar en nosaltres de la manera que pretenen acabar, i és damunt amb el silenci. I m'he sentit que s'han de trobar en les pròximes setmanes i en els pròxims mesos, però estic d'acord, si som capaços d'eixir al carrer i d'implicar a tota la societat, serà molt més difícil que tracte. Gràcies.